novel·la, el primer que et planteja directament és la relació entre allò que se'n sol anomenar la història o la realitat i la ficció o la imaginació. A l'autor li interessa sobretot crear aquesta sensació del desordre del món, de quan els homes perden el control de la realitat, quan apareixen les passions sense aturador i el mal plana sobre tothom. Això té un cert interès explicar-ho també a continuació perquè em sembla que és la clau de la novel·la. És un vampir una mica, és un vampir eclèctic. No li fa por la creu, per exemple, es troba còmode amb l'esperit sant, la qual cosa a un lector crític ja li ha de fer pensar qui és aquest vampir. És a dir, un vampir que està còmode amb l'església. Diríem que llavors el mal no està, com aparentment semblaria, únicament al cos i a la ment dels feistes. També està dintre de la pròpia institució eclesiàstica. És limítrofe amb el que podríem dir la fe en el més enllà i la descreença que hi hagi més enllà, entre la vida i la mort, entre la condemna i la salvació, entre la terra i diríem l'altra vida. Llavors, en aquest sentit, la novel·la va deixant caure contínuament reflexions religioses, morals i d'un ordre, diríem, complex, que suren per damunt de l'aparença de la intriga i que jo recomano que siguin ben llegides, perquè, efectivament, els personatges contenen ells mateixos una certa idea moral que a mi em sembla que val la pena que es llegeixi amb cura per no caure en la pura cosa de llegir una novel·la per dir a veure com s'acaba, a veure com s'acaba. Jo crec que el Sebastià ha intentat fer molts equilibris per, diríem, evitar d'alguna forma que la part històrica i la part d'intriga se li emportessin el que a ell li preocupa realment de la novel·la, que és aquesta qüestió de com el mal pren cos en totes les figures dels retaules. Efectivament, aquesta part històrica o parahistòrica, per dir-ho així, hi ha una part que és una novel·la intriga, ni més ni menys, és a dir, amb un plantejament arquetípic del que són les novel·les d'intriga, és a dir, a l'inici de la novel·la hi ha un crim, que és aquest crim de sang que li dona títol, i un policia que es posa a investigar, punt. Això és l'ABC de qualsevol història d'intriga. És a dir, davant d'aquest monstre, en aquesta novel·la hi ha qui s'hi troba molt a gust, hi ha qui intenta jugar-hi, hi ha qui intenta combatre'l, hi ha qui encara no el coneix, etc.